conta la història que fa temps, molt de temps, en un paratge de les Terres de Betlem es produí un esdeveniment que canviaria la vida de moltes persones. Les dones i homes del taller de memòria hem participat en el pessebre vivent que organitza Dones de Breda per explicar-vos-ho amb imatges des de diferents contrades. Que gaudiu d'aquesta història i que passeu unes bones festes de Nadal 2022. Fa molt fred, ens hem d'escalfar una mica, tenim d'anar a Betlem, doncs, perquè veure quin temps fa justament, està nevant. Com ho tenim de fer? No sé. Com vols fer-ho? Escolta, Jesuseta, eh? Sí. Tenim d'anar-lo a durar. Escalfem-nos bé, perquè el camí és llarg, eh? I veure quina neu que cau. Anem a Betlem, a veure el Messies, anem a Betlem. I l'adorarem. Adéu-siau, reis mags, reis van cap a Betlem. Pica, José? No. No? Si pesquem una truita, la portarem a Betlem. A Belén dicen que ha nacido en un portal un nen, que és el nen Jesús. Diuen sí, que un àngel ha vingut del cel, sí. I les ha dit que és el fill de Déu. A casa, on els seus astres, sempre hem fet servir molta llana i molt d'esbrets. Sí. I ara aquest temps de fred és bo, perquè tenim la bona manta. El niño Dios i llavors hem estat allà adorant-lo fins que ha sortit l'estrella en el cel i ha sigut molt bonic i molt real. Estamos haciendo unas camisetas para el niño y cualquier día iremos a llevárselas. ¡Ey! Cariño, ¿qué pasa? ¿Has sentit a dir? ¿Qué has sentit a dir? ¿Qué pasa, Belén? No en sé res, ningú no m'ha dit res a mi. Algun sentit, que hi ha molt de... Tu, nen, a Betlem? Sí, segur que sí. Ho has sentit a dir? Sí, segur. Sí, anirem a Betlem. Maria! Hola, Diu. Com estàs? Hola, Arturo. T'has enterat el que ha passat? Sí, no. Li comprarem una bossa per posar-hi objectes per ell. Jo li compraré coquets o llanes. Hi ha una bossa de confits i caramelos. Aquest mercat dels diumenges ara hi ha de tot. Anem a la taverna a fer el trago? Sí, perquè tinc set. M'han dit que ha nascut un nen a Betlem. Portem-li la roba, que ja la tenim neta. Sí, sí, ja li podem portar. Va. Hola, m'han dit, diu que a Betlem ha nascut el Messies. I que farem un parell, doncs, aquestes peces de roba, les plegarem bé i els hi portarem perquè no passi fred. Pobret, vale. Perquè fa molt fred, eh? Vale.
Posem-les així, així s'ha de fer un petit. Vale? Vale, doncs t'ha quedat bé. Nosaltres estem fent la xafada del raïm. Portarem a Belén. Ha nacido, ¿no sabe? Sí. Un niño en Belén. Ay, qué bien. ¿Y cómo se llama el niño? Ay, el niño Jesús. ¿Y vamos a ver? ¿Ya? ¿Anem a veure? Está muy lejos. Mira, també, quins enciam més macos. Sí, vinc del mercat a comprar-los. Sí. Què et sembla? Són macos. Són molt tendres. Són molt tendres. Sí? Sí. Seran per fer una amanida pel nen de Belén. Què et sembla? Mira, ara comença a nevar. Guaita, guaita, com cau la neu. Que blanc. Sí. Jo vull llevar a mi padre uno... Huevo para que hagan una tortilla con chorizo. Tites, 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 tites. Tites, tites. Hi ha una notícia que l'han de saber bé, perquè es veu cada cosa nova. Ha nascut un minyonet, que es dirà Jesuset. Bonic. I maco, no? Les mongetes estan una mica fortes, eh? Que et sembla? Venimos de hacer la recogida del maíz. I ara ho portarem al molí perquè faci pa. T'has enterat que hi ha un naixement en Belén? Sí. El vols anar a veure? Que esclar. I podem anar. I ja vamos al marido? Vamos. Venga. Nosotros somos las hijas de los panaderos. Y hemos venido a traer la harina para que hagas el pan. Y yo traigo el cedazo. Nosaltres venim del pou a buscar l'aigua per coure els cigrons. Ja en tenim la gerra ben plena. Tirem una mica de menjar. Bé, d'acord. Molt bé. Perquè ara jo està... estic pelant aquesta molt... poma. Sí. Perquè per una mica de postres, a la vera. Ah, llavors li farem un suc de taronja. Sí, també. I això podrà menjar-ho, pobret, perquè és tan petit que segons què no podrà pas sí, menjar. Sí, i els pares també. Sí, però... també, sí. No sé si tindran gaires ganes de menjar els pares. Potser no n'hi haurà gaire, però vaja. Sí. Bueno, a veure, anirem fins a Belém, no? Fins a Belém, sí. A mirar, a veure si el nen, si és guapo si o si és bona criatura. Petit, serà molt petit, oh, petit el pobret. Sí. Sí. Home, mira, a casa feia 4 quilos i mig. Sí, el meu també. Hola, petita. Mira,
¿Sabes que me he enterado? Que ha nacido en Belén el rey de Belén. Y podríamos celebrarlo, ¿sabes? Para tener una vida muy buena con él, ¿vale? ¿Qué te parece? Sí, sí, a mí va molt de gots poder-ho celebrar. Vale, pues mira, ¿sabes qué? Brindarem una mica, ¿saps? Sí. Vinga, salut. Una salut, de que tinguem molt bones festes i que sigui Nadal molt, molt beneït per tot tothom. Salut. Salut. Felicitats.